Jo vaig trigar uns 9 anys a ser oficial de primera. Em va costar el meu. Que hi ha oficis que en poc temps els saps fer i guanyen molts diners, i nosaltres que portem, no sé, a partir dels 10 anys ja pots ser un oficial de primera i tens un sou molt mediocre, no és un gran sou. Bueno, ara el tindríem ja a l'amplada desitjada i passaríem a recoure'l. Una feina semblant a la del ferrer, no fem servir peces tan grans, però sí, les mans sempre les tens negres, sempre tens cops i talls, i sempre tens, no sé, alguna cremadeta. No és una feina fina. Hi ha anells que pots estar 3, 4 hores. Aquest anell que comencem ara, podré tirar possiblement unes 7 o 8 hores. No li veig gaire futur. De fet, el meu fill no s'hi vol ni dedicar.